Vols demanar cita prèvia amb el Servei Local d'Ocupació de Sant Feliu de Llobregat? Ara ja ho pots fer a través d'internet. Pots teclejar directament l'adreça jao.cat/cita-prèvia-SLO o entrar a través del web santfeliu.cat a l'apartat Empresa i Comerç. Fes clic al bàner Demana cita amb el Servei Local d'Ocupació. Aquí tens una explicació sobre les activitats per a les quals pots demanar cita. Per iniciar la teva petició, fes clic a Tramitar. Emplena el formulari amb les teves dades. Les que porten asterisc són obligatòries. Tria per a què vols concertar la cita. Per a fer recerca de feina a través d'internet i efectuar tràmits digitals a l'ordinador amb l'ajuda del personal de dinamització digital, o per a utilitzar l'ordinador de manera autònoma per a la recerca de feina, o per a fer una consulta sobre ofertes laborals, currículum, canvi de perfil professional, formació, amb el personal d'orientació laboral, o per a sol·licitar informació sobre la inscripció a la borsa de treball, o altres. En qualsevol cas, especifica breument el motiu de la teva cita al quadre de text i pren Següent. Aquí hauràs de triar la modalitat que prefereixes: presencial, telefònica, per videotrucada amb Zoom o videotrucada amb WhatsApp. Pren Següent. Al calendari veuràs en verd les hores que hi ha disponibles per a la teva cita. Fixa't que tens uns botons per a navegar entre les setmanes. Fes clic sobre la franja en què vols concertar la cita i prem Reservar hora. El sistema et mostrarà un rebut amb les teves dades i les de la teva cita, que pots imprimir com a recordatori. Si necessites més informació sobre la cita prèvia amb el Servei Local d'Ocupació, escriu-nos a slo@santfeliu.cat o truca'ns al 93 685 07 83.